La nova normalitat ens ha obligat a tots a canviar. Des de l'àrea bàsica de Roses hem hagut de reestructurar la manera d'accedir al centre per tal de protegir-te a tu, els teus familiars i els teus veïns. Els centres de salut són una potencial font de contagi si no fem les coses ben fetes. Tens diverses maneres de contactar amb nosaltres. Envia un missatge a la web de programació de visites x.gencat.cat i et trucarem. O activa't l'espai digital de La Meva Salut i des de casa podràs descarregar la recepta electrònica, els resultats de les analítiques i també podràs fer una consulta amb el teu professional sanitari o gestionar les teves visites. Si creus que la teva vida està en perill, truca al 112. Per tal d'evitar que es col·lapsin les línies telefòniques i que puguem contactar amb tu el més aviat possible, utilitza les vies que t'acabem de comentar. I si esperes la nostra trucada, tingues el mòbil disponible. Si has de venir al centre, recorda, venir a l'hora, no abans. Venir sol i acompanyat si és estrictament necessari. Al centre te facilitarem gel hidroalcohòlic per al rentat de mans i pensa que has de portar sempre posada la mascareta. Les revisions del nen se segueixen realitzant. Si el nen té símptomes compatibles amb Covid, contacta amb algun Covid que està aïllat o pendent de PCR, trucar abans de venir al CAP, que us explicarem què hem de fer. Si tu hijo presenta síntomas compatibles con COVID, no debes llevarlo a la escuela. Debes comunicarte por vía telefónica con tu centro de atención primaria, donde te informarán qué conducta debes tomar. Simplement recordar-vos des del Servei d'Odontologia d'aquí del Cap de Roses que si teniu alguna urgència, alguna consulta, no acudiu al centre, simplement feu una trucada i de seguida que puguem ens posarem en contacte amb tots vosaltres. Som conscients que la situació no és còmoda i pot semblar que haguem tancat les portes de la nostra població. Nosaltres seguim treballant amb rigor, serietat, visitant i atenent totes les gestions de la població. Seguim fent totes les tasques d'abans, però amb el màxim de seguretat possible per a tots. A més, estem portant a terme noves tasques per tal de controlar i gestionar la pandèmia. Amb aquest nou funcionament podem protegir-te i cuidar-te. El motiu de trucar abans de venir és que puguem establir circuits d'entrada i evitar que les persones amb possible Covid coincideixin amb qui no lo tingui o amb persones de risc. Seguim aquí per tot allò que és necessari. La porta no està tancada, sinó supervisada. Nosaltres estem a dins treballant per tu. Aïllament domiciliari significa que la persona ha d'estar tancada a la seva habitació a part de la seva família. En canvi, el confinament és estar tancada dins del domicili. Si has sigut contacte estret d'una persona que ha donat positiu i el teu resultat és negatiu, has de fer confinament domiciliari. T'has de quedar a casa, però pots estar amb la resta dels teus convivents. Si ets un Covid positiu, és molt important respectar l'aïllament domiciliari fins al dia que t'indiqui el professional sanitari que et faci un seguiment telefònic.